Té, el canvi. Com és això? Com pot ser? M'encanta el sobrequès, no? El Jaume sobrequès? No, els bambis, no? M'agrada de pernil sobrequès. És el millor que té el Barça de la porta. En Nunyetà, correcte, no direm mai... Entrepà! Sempre direm... Sàndwich! En Nunyetà, correcte, ningú menja... Formatge! En Nunyetà, correcte, mengem sàndwich de... Ques! En Nunyetà, correcte, per al sàndwich de ques no pagarem mai amb... Diners! Quan parlem de diners, en Nunyetà, sempre parlem de... I sobretot... En Nunyetà, correcte, no direm mai... La porta! En Nunyetà, correcte, sempre direm... Burro! Demisión indeseada!